L'economista i director de CIMA, Alejandro Sáenz, és el número dos de la llista del Partit Popular al Parlament. Un reconeixement al sector industrial, segons la líder dels populars. La catedràtica de Dret Civil i de Gana de la Facultat de Dret, Cristina Gil, és la número set. Són els dos fitxatges independents de marca Proens que han negat pressions o recomanacions per elaborar les llistes. És el meu equip i són les meves llistes. Fins en el punt que totes les quiniales s'han equivocat. Algunes afirmacions d'Alejandro Sáenz a les xarxes socials de fa temps en què criticava el Partit Popular no han passat inadvertides. Ara reafirma el seu compromís amb la formació i proens al defensa. Jo nunca he dit que soy de Vox, ni he dit a ningú, ni a ni ningú partit. Simplement que en política, quan hi ha huecos, aquests huecos se llenen y si uno deja huecos, los huecos se llenan. Eso fue en 2017 y había unos huecos impresionantes que alguien aprovechó para llenarlos. Evidentemente, eh si yo estoy aquí y defendiendo los principios del Partido Popular es porque los comparto desde la A, a la Z. Les persones independents son persones independents. Y jo mai els criticaré ni els jutjaré per opinions, per comentaris que hagin fet des del seu àmbit públic o privat abans d'entrar en política. Cristina Gil és, segons Proens, una aposta pel món de la universitat, la investigació i la seguretat jurídica. Quizás estamos en un momento en que es verdad que la ley está a veces en, en entredicho ¿no? y es momento para que cabezas de juristas también y sobre todo si venimos desde, desde el exterior, desde no, no nos hemos dedicado a la política, ¿no? pues estemos ahí para aportar. La líder dels populars els ha agraït la passa endavant que han fet i ha dit que se sumen a uns perfils de gestió i de trajectòries brillants.